Moltes gràcies, bon dia. Deteu-me les primeres paraules d'agraïment al Col·legi d'Advocats de la Cort Penal del que formo part, però en especial al senyor Luis del Castillo, que en uns anys complicats, quan acabava la guerra de Bòsnia, va tenir la visió d'entendre que s'obria un període nou, penso comparable al que va significar l'any 48 la Declaració Universal de Drets Humans, i va volcar els esforços en treballar al costat i en col·locar l'advocacia, especialment l'advocacia barcelonesa, al costat dels treballs per un acord penal internacional, situant així en el mapa mental del món la ciutat de Barcelona com una de les referències importants en temes de justícia penal internacional, i que ens ajuden a entendre que periòdicament es desenvolupin treballs d'aquest tipus, i avui a aquestes jornades. S'ha dit, i amb molta claretat, ho va dir al prendre possessió Barack Obama, el mundo ha cambiado y nosotros tenemos que cambiar con él. La idea de que estem en un canvi d'era, en un canvi d'època, marcat sobretot perquè ha aparegut una nova energia. Com intentaré explicar-vos, ha aparegut una nova energia revolucionària que transforma tota la realitat, que són les dades. Milions i milions de dades que tenim emmagatzemades i que generem en cada moment de la nostra vida. Tot el que fem queda registrat per portar un smartphone a sobre. Hem canviat absolutament el paradigma amb el que ens movíem. Fins ara teníem que veure quines dades podíem aconseguir i amb aquestes dades quines respostes trobar. Era complicadíssim, per mitjà de l'estadística, obtenir dades, o per mitjans de molta complexitat matemàtica poder gestionar grans dades. Actualment el paradigma, deia, ha canviat radicalment i qualsevol pregunta pot obtenir resposta. La ciutat de Nova York va fer una prova pilot de quin protocol de trucades seguia la gent que s'havia suïcidat a Nova York, i va descobrir amb una efectivitat altíssima que podia preveure els suïcidis que hi haurien. La companyia d'aigües del Gran Londres està utilitzant la telelectura digital dels comptadors d'aigua per veure persones en risc que estan més de 3-4 hores sense obrir una aixeta a casa seva. Llavors reben una trucada d'emergències preguntant si estan bé. Però quan una persona aterra a l'aeroport de Barcelona, immediatament es poden saber, quan es connecta el mòbil, moltes dades d'aquesta persona. Entre d'altres, els serveis de seguretat poden saber si ha fet alguna trucada en algun país en risc, o si ha parlat amb alguns telèfons de persones que estan en seguiment. Quan fem una activitat, una festa popular, un concert al carrer, podem preguntar d'on ha vingut la gent que ha estat en aquell concert, on dorm normalment els mòbils de la gent que ha anat a aquell concert. Però podem preguntar també on han sopat, on ha estat el mòbil aturat més de 35-40 minuts en determinades franges horàries. Podem preguntar si aquelles persones compren habitualment en grans superfícies o en petit comerç. Podem preguntar quines rutes fan normalment i on van a treballar. Podem preguntar els telèfons que més els truquen, o sigui, les persones amb les que tenen més contacte, si també han anat al concert o no. Per tant, actualment, la ingent quantitat de dades que generem ens permet fer que qualsevol pregunta que se'ns pugui ocórrer pugui tenir resposta. Això és suficient per adonar-nos de com ha canviat el món. Però hi ha una dada que em sembla encara més interessant, que és que ha aparegut un nou espai públic, un espai públic global, que és el ciberespai.
professors de dret internacional, els estudiosos del dret internacional, estem desconcertats després d'analitzar el dret i la història amb més de 30-40 segles d'invasions, de conquesta del territori, d'anar a conquerir territoris perquè el territori físic era poder, eren recursos naturals, eren mà d'obra, eren persones que treballaven, eren súbdits al servei d'una determinada maquinària de poder. Actualment ha aparegut un espai sense territori, un espai il·limitat, un espai sense fronteres però també sense cap límit. Segurament la mateixa concepció que tenim de l'univers, del seu caràcter il·limitat, la podem tenir del ciberespai, però actualment el ciberespai és conquerible, es pot operar per tothom amb el ciberespai. En certa manera, aquell vell lema de la Casa d'Àustria, fundadora del Sacro Imperio Romano Germánico, que portava en l'escut d'arma l'AEIOU, Austria et Imperium Orbe et Universum, Àustria com l'imperi, dèiem, del món i de tot l'univers, amb aquesta voluntat de construir un món basat en els valors de la cristiandat, que tingués no només el món conegut, sinó el conjunt de l'univers com a referència per a la seva implantació, doncs ara el tenim amb el ciberespai. Ciberespai que ens planteja nombrosos dubtes jurídics. Primer, perquè els drets fonamentals cobren en el si del ciberespai una dimensió diferent. La identitat, la condició humana, i per tant també la idea de dignitat humana, en el ciberespai es veuen com a mínim alterats, però l'exercici de molts drets, segurament els més vistosos, la llibertat d'expressió, també drets de participació, drets de pertinença a un grup, es veuen com a mínim alterats, modificats en el ciberespai. I al mateix temps apareixen un conjunt, una constel·lació de drets pròpia del ciberespai. El dret a l'accés al mateix ciberespai, el dret a poder tenir identitats digitals, el dret a la intimitat digital. Després de tants anys barallant-nos pel territori, que aparegui un espai tan ampli sense territori físic trenca tots els conceptes sobre els que hem construït els conceptes jurídics. Conceptes jurídics moderns que neixen vinculats, si tinguéssim que situar una data crítica, al 1648, amb la signatura de la Pau de Westfàlia, que és el moment on podem identificar clarament Europa com un sistema d'estats moderns i Europa que assumeix una missió civilitzatòria i que extendrà per tot el món el model de dominació, si voleu, el model d'ordenació jurídica que és l'Estat. Bé, ara els teòrics de ciència política comencen a parlar del sionisme digital, de la construcció de comunitats, de pàtries virtuals a les que moltes persones donen més legitimitat, tenen més vincle i legitimitat que la seva pròpia pàtria. La nació Facebook, aquests espais, comunitats que es generen en xarxa i que cada cop permeten tenir una vida més plena, més deslligada de tot espai físic. Si ho pensem i no som conscients, gran part de les nostres relacions econòmiques, jurídiques, socials ja passen en aquest ciberespai. Ens costa identificar on fem algunes de les nostres activitats. Quan juguem en xarxa amb altres persones, normalment no donem importància on som físicament, i si tinguéssim que respondre on estem jugant, bueno, cadascú a casa seva, o quan participant en l'elaboració d'un document col·lectiu, bueno, cadascú des del seu propi espai, però el document
està en el núvol. De fet, si us fixeu, un dels canvis que canvien molt i que conceptualment ajuden molt a entendre el que s'està produint, la idea de biblioteca, la necessitat ontològica de l'ésser humà de tenir una biblioteca, la meva biografia com allò que he llegit, desapareix. Gran part de les coses les tenim amb el núvol i no volem ni col·leccionar-les ni tenir-les. Quan les necessitem ja les anirem a buscar. Inclús les fotos, allò que formava part de l'àmbit de més privacitat, quan algú se li cremava la casa, normalment sortia dient el que més mal m'ha fet és perdre les fotos perquè eren la meva història. Ara les fotos estan en un lloc que no té espai territorial, en el núvol, i gran part de les nostres relacions socials, afectives, de cerca de plaer, laborals, intel·lectuals, passen sense la necessitat ontològica, insisteixo, d'una biblioteca. Inclús l'espai de lo que és privat, de lo que és íntim, s'ha vist difuminat. La nostra generació tenia molt clara aquesta separació entre l'espai privat i l'espai públic. Recordo indignar-me moltíssim el dia que vaig descobrir que els jesuïtes sabien quin llibre treia de la biblioteca del col·le. Semblava que una cosa era anar a classe i una altra quan anava a la biblioteca i podia treure els llibres que volgués. I quan un em va comentar, ja he vist que ha sacat usted un llibre de Nietzsche, no sé què, i tal. Com ho pots saber? I dic, bueno, era molt fàcil, era anar a mirar-ho. Però actualment aquest concepte d'intimitat, de privacitat, ha canviat molt acceleradament. Qualsevol persona jove entén que quan més públic sigui el que faci, millor, perquè li dona més opcions, més possibilitats. I si estic buscant un viatge per anar a Berlín, que m'arribi publicitat d'hotels, d'ofertes culturals, molt millor, i que tothom sàpiga que he anat a aquest restaurant, perquè si hi ha algú a prop que em coneix o algú que em vol donar una idea, i per tant aquest espai que abans era sagrat, aquesta separació, inclús si voleu, aquesta doble vida que podíem tenir entre la nostra vida pública i social i la nostra vida íntima, això s'ha difuminat. Igual que s'han difuminat les fronteres dels estats. Aquestes fronteres impermeables, rígides, ara ningú li preocupa allò que abans era tan important, els mojones que es col·locaven per marcar exactament on estava la frontera, a ningú li preocupa excessivament. Tot s'ha fet molt permeable, allò que era un element de control estatal màxim, la farmàcia, tothom pot comprar per internet qualsevol producte farmacèutic i rebre i ho rep a casa seva. Per tant, l'aparició d'aquesta nova energia de les dades que ens permet fer qualsevol pregunta i obtenir una resposta intel·ligent, l'aparició d'aquest ciberespai combinat amb l'acceleració de la robotització, l'acceleració de la impressió en tres dimensions, canvien radicalment les nostres formes de vida. Un canvi que notarem especialment perquè la nostra vida s'allargarà moltíssim. Ja en Ponset explica que ell viurà 120 anys, segurament gràcies al Pan Bimbo, però és veritat que en molt poc temps, de fet hi ha algun teòric que diu que la gent que està naixent aquesta setmana ja podrà decidir optar a no morir mai. Segurament és una exageració, però les tècniques revolucionàries en biologia estan permetent que puguem vèncer no només les malalties, sinó l'envelliment. De fet, que comencem a considerar l'envelliment no com un procés natural, sinó com una malaltia més. I per tant, els canvis en la condició humana, si us fixeu, les grans obres de filosofia, quan comencen la reflexió, sempre comencen per la mort. Un dels grans filòsofs d'aquest país, ètic, en Fernando Sabater, el seu llibre de Què és la filosofia, el primer capítol es titula Per empezar, la muerte. Bueno, fins que no vaig tenir consciència de que em moria, no vaig poder començar a reflexionar. No? L'angoixa que produeix la finitud, però també hem construït tota una manera d'entendre la vida, de relacionar-nos amb els altres i d'entendre i de donar sentit a la nostra vida en què aquesta s'acabava.
si de repent podem viure molts anys, inclús no morir mai, si podem controlar el nostre cos físic perquè no es deteriori o transferir la nostra consciència a una intel·ligència artificial, si no tindrem quasi que treballar perquè els robots, la robòtica, podran fer gran part de les funcions, entrem en una dimensió molt diferent i per tant ara estem veient els primers símptomes, els primers models d'aquests canvis tecnològics, però segurament la revolució és molt profunda i segurament viurem un moviment, i vaig molt ràpid i simplifico, de reacció basat en la por. Tot això ens genera angoixa i apareixerà un moviment de tipus ludista, d'anar a destrossar les màquines, per dir-ho, perquè el futur que ve ens provoca incertesa. La idea de que podem arribar a una societat com la que havien pensat George Orwell o alguns pensadors novel·listes que fent ciència-ficció reflexionaven sobre el perill d'un futur on estiguessin absoluta i totalment controlats. El gran perill, insisteixo, vaig molt ràpid i simplifico moltíssim, el gran perill, em sembla a mi, podem trencar amb el discurs universalista que va néixer amb la Il·lustració. La idea de poder tenir un món, un univers on tothom participi amb igualtat mitjançant la raó, la construcció de la raó com l'eina de llenguatge intersubjectiu que fa possible que persones amb diferents identitats, amb diferents cultures, amb diferents macroconcepcions o cosmovisions del món puguin trobar un espai deliberatiu on entendre'ns, aquesta idea pot quebrar-se. Podem anar a un món molt més global però no universal perquè poden aparèixer comunitats tancades, autorreferenciades, amb les seves pròpies lògiques que no responguin a la raó i que no tinguin cap necessitat, inclús que no vulguin establir cap contacte amb la resta de comunitats. Mons tancats on s'eduqui a les persones conforme a unes determinades idees i que puguin romandre aïllats del conjunt del món. Això serà possible i això pot passar i per tant o anem a una construcció d'una globalització basada en els valors humanistes o anem a la construcció d'una globalització d'un dret global superador del dret internacional basat en la idea de dignitat de la persona humana col·locant en l'eix del sistema la dignitat de la persona humana o ens podem trobar en un món que ens agradi molt poc. I amb això jo sempre insisteixo, Europa és determinant, la construcció europea és determinant, si agafeu Europa, feu l'exercici, el mapa de la Unió Europea i el col·loqueu al centre d'Àfrica, veureu que Europa és molt petita, Europa és més petita que Brasil, Europa és més petita que Rússia, que Estats Units, que Argentina, Europa és molt petita i està formada per estats molt petits. Quan va venir el president de Xina a Europa, que el va tocar rebre el president de Luxemburg, que era el que presidia la Unió Europea en aquell moment, va fer la broma a Luxemburg de dir, em sap greu que en nom d'Europa us tingui que rebre un país tan petit com Luxemburg. I el president de Xina, sense immutar-se, va dir, no us preocupeu, per Xina qualsevol país és petit. Que més em dona que vingui a Espanya, Itàlia o Alemanya. No? Hi ha la broma, que no sabem si és certa, de que quan el president Pujol va anar a la Xina i li rep el president, li va dir que som 7 milions de catalans, i li va dir, i en quin hotel esteu? Pues és veritat, Europa és molt petita, però Europa, la civilització judeocristiana, ha estat el bressol d'una cultura humanista basada en la raó, que és la que garanteix la dignitat de la persona humana, és la que garanteix els drets i les llibertats, és la que garanteix la no discriminació de la dona, és la que garanteix la democràcia. I per tant una Europa forta és molt important en un món. Si hem de confiar en els països islàmics, en el bolivarianos d'Amèrica, en el sud-est asiàtic, ho tenim complicat i per tant
per reforçar universalment, per globalitzar universalment els valors dels drets humans i de la democràcia, Europa és bàsica. Perquè entrem, i acabo amb aquesta idea, amb la formulació de lo que algú anomena una quarta generació de drets humans. Si vam tenir el bressol de Westfàlia i de la llibertat religiosa, una primera generació de drets humans basada en la idea dels drets civils i polítics, de col·locar una barrera que protegís l'ésser humà davant la intromissió arbitrària de l'Estat, i van néixer els drets i llibertats civils i polítics. En un segon moment, en el bressol del moviment obrer i de les lluites socials, van aparèixer els drets econòmics, socials i culturals a principis, finals del XIX, principis del segle XX. Si posteriorment, en els anys 70, 80, han vist la llum una tercera generació de drets que anomenem els drets a la solidaritat, aquests drets de component col·lectiu, el dret a la lliure determinació dels pobles, el dret a la pau, el dret a la solidaritat, el dret a un medi ambient digne. Ara ja es parla d'una quarta generació de drets, que és els drets amb el ciberespai, i que són bàsics, i per la matèria que avui s'abordarà dels drons, és bàsica amb la idea de garantir la identitat personal, que aquesta identitat pugui ser múltiple i diversa, que la gent pugui tenir identitats diverses, contradictòries. Hi ha un llibre que ho explica perfectament, de Salvador Pàniker, Asimetria, on parla d'aquesta era d'hibridisme, on la identitat ja no ens ve marcada amb el nostre naixement, sinó que tenim que optar i construir progressivament les nostres identitats culturals, polítiques, sexuals, laborals, diverses i sovint contradictòries i canviant. Bueno, que tot això es pugui garantir en el ciberespai, que es pugui garantir l'espai de la intimitat, la participació política, totes aquestes idees serà bàsic per construir el món del futur. Fa poc he pogut participar en un experiment de la Universitat de Berkeley on plantegen que en comptes d'escollir representants polítics creem un avatar, tinguem un avatar que ens representi en el Parlament, un avatar que faria el següent: aprendria tot el que sap, tot el que nosaltres sabem, per dir-ho d'alguna manera, el que hem votat a totes les eleccions, quins mitjans llegim, com ens posicionem en diferents temes, quines convocatòries signem, de quines associacions formem part, i les proves que s'han fet, quan hi ha qualsevol llei, si vota l'avatar, encerta molt més que si vota el diputat que hem escollit mitjançant eleccions. Per tant, segurament anirem a formes de ciberdemocràcia molt complexes, on es tindrà que garantir molt els drets de vot, el secret del vot, però també la fiabilitat dels resultats. I deixo una darrera pregunta. La democràcia era una forma de distribuir el poder escàs, era una forma de distribuir el poder quan aquest era un poder limitat i escàs, i la manera racional i ordenada per poder-lo distribuir era la democràcia, en un ciberespai on no hi ha límit. Hi ha autors que ja parlen d'una netocràcia, de que potser no és la democràcia la forma per repartir el poder, sinó com el poder estarà il·limitat en xarxa i cadascú es crearà els seus propis espais de poder o d'empoderament, potser tenim que anar a fórmules diferents per gestionar políticament aquests espais. Com veieu, se'ns obre un món amb moltíssimes possibilitats, i segurament la decisió de lo que estem fent aquests anys sobre el futur serà determinant. Si aconseguim construir una globalització basada en els valors de la dignitat humana i que faci pivotar l'eix del món global no sobre la sobirania de l'Estat, sinó sobre la dignitat de la persona, podrem trobar un futur més humanista, un futur més il·lustrat, un futur on la tècnica ens permeti a tots viure millor. Si el model de globalització no passa per globalitzar drets humans i democràcia, sinó simplement per globalitzar l'explotació econòmica, segurament el món en el que ens trobarem en un futur serà un món en el que no ens agradaria viure. Moltes gràcies.